Bon dia. Què tinc ací? Una caseta. I en la caseta viuen 5. La iaia, el pare, la mare, la filla i el iaio. Iaio, que amagaet estàs, Tots tenen ganes d'arrear. Així que la iaia cantava una cançó que va així. Eren 5 en la caseta i va dir la més velleta. Un fora, un fora! Tots juntets es mouen i un se n'ha d'anar i se'n va el iaio, que el iaio no s'aguanta i té que eixir a passejar. Ai, i ne queden 4. I la cançó continua i diu eren 4 en la caseta i va dir la més velleta un fora, un fora! Tots juntets es mouen i un se n'ha d'anar. Qui se'n va? El pare, arrea. I queden 3. I la cançó continua i diu així. Eren 3 en la caseta i va dir la més velleta un fora, un fora! Tots juntets es mouen i un se n'ha d'anar. I qui se'n va ara? La mare. I qui se queda? La iaia i la filla, la neta, I la cançó diu eren 2 en la caseta i va dir la més velleta un fora, un fora. Tots juntets es mouen i un se n'ha d'anar. I se queda la velleta. I la velleta canta i diu era un en la caseta i va dir la més velleta. Doncs va dir bon dia o bona nit, tal i com vulgueu. I això ho podeu fer en casa amb els dits i les mans, dibuixant cada persona en cada dit i jugant així que se'n van anant. 1, 1, 1, 1. Hola, sóc a Zoraida, mestra del CRA Mariola Benicadell. Molt d'ànim, xiquets i xiquetes, que ho estem fent molt bé i d'ací poc podrem tornar tots a l'escola. Hola, em diuen Clara, soc mestra infantil de l'escola Pisatge Messi i volia donar molts ànims a tots els xiquets i xiquetes i una abraçada ben forta als meus campions i campiones de 5 anys bé. Hola Dani, jo sóc Andrea i sóc mestra de primària al Rico Sopena de Castalla. Hola, jo sóc Miguel i sóc professor d'Educació Física a l'Institut Navarro Santa Fe de Villena. Tenim 2 xiquets, Miguel i Marc, que són molt fans vostres i volem donar-vos les gràcies a tu i als teus companys per tot el temps que porteu educant a través de la música. I volíem aprofitar per enviar un missatge d'ànim a totes les famílies, perquè tot això passarà. Així que, molts ànims! Hola, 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 bon dia! Soc Arantxa i soc profe de l'Escola Infantil Dino School de Benimaclet. Volia agrair-vos a tots vosaltres, sí, xiquets i xiquetes, a tots i a totes, lo bé que ho esteu fent. Prompte tornarem a estar junts i podrem eixir a gaudir dels carrers. Molts besets, famílies!